La mostra de fotoperiodistes Girona 2012 s'estrena amb la participació de 27 professionals d'aquest camp, que exposen per primer cop dues de les seves obres en una exposició a la Casa de Cultura de la Diputació de Girona. Organitzada pel col·lectiu de fotoperiodistes de Girona, conjuntament amb la Diputació de Girona i la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes, la mostra vol aprofundir en el món del fotoperiodisme de proximitat. Aquesta és la segona edició que es fa de la mostra de fotoperiodistes, la qual recupera l'esperit de les exposicions de premsa gràfica, una cita anual que va començar a finals dels anys 80 i que es va celebrar fins l'any 2000. Després, l'exposició formarà part dels cicles d'exposicions itinerants que la Diputació de Girona posa a disposició dels ajuntaments de les comarques gironines per tal que aquests la puguin integrar dins la seva programació cultural. Són en total 54 fotografies, dues de cada fotoperiodista. Una de tema lliure, tot i que la majoria estan relacionades amb l'actualitat dels darrers mesos, i l'altra centrada en el seu particular punt de vista sobre un dels motors més importants de les nostres comarques, el turisme. Un conjunt d'obres a través de les quals s'aproxima l'espectador a realitats i esdeveniments recents i es plasma la manera de treballar de cada professional.